Un bosc gestionat és la millor protecció per a les nostres cases. Durant l'estiu, quan les temperatures pugen i la vegetació s'asseca, tenir al voltant dels habitatges un bosc gestionat marca la diferència. És com crear un escut natural que ens protegeix. Mireu aquesta zona. És una zona on el bosc i les cases es troben i és una zona especialment important on hem de crear una zona de seguretat, una zona estratègica per a la prevenció d'incendis. En aquesta zona, amb la gestió forestal que fem, el que busquem és deixar els arbres més sans i reduir tant la continuïtat vertical com horitzontal del sotabosc. De manera que en cas que hi hagi un incendi, aquest no es propagui o es propagui amb menys intensitat i els bombers tinguin més capacitat per controlar-lo. I ara us preguntareu, com passem d'un bosc espès com aquest a un bosc segur com aquest altre? Darrere de cada bosc hi ha persones que el cuiden. Els propietaris forestals s'uneixen en associacions per gestionar millor aquests espais i protegir-nos a tots. Estem aquí al bosc, que estem fent gestió forestal en uns boscos aquí de la Roca, que és bàsicament la feina que fem a l'associació de propietaris forestals de la Serrada Litoral Central. Per això ens vam constituir fa més de 10 anys i l'objectiu principal és això, la gestió dels boscos, cara a la prevenció d'incendis i també per la millora del bosc en si, que sigui més resilient i que d'aquí molts anys puguem tenir els boscos encara millor. Amb la col·laboració dels propietaris forestals i el suport de la Diputació de Barcelona, podem dur a terme aquests treballs de gestió al bosc. Tallem alguns arbres seleccionats i aclarim la vegetació del sotabosc. L'objectiu és crear un bosc més ordenat i espaiós on el foc tingui més dificultats per propagar-se en cas d'incendi. Tan sols uns dies després de fer els treballs forestals, el bosc ens indica clarament que s'ha fet gestió forestal. Mireu, aquestes branques i restes ens indiquen que s'ha fet uns treballs per la prevenció d'incendis. Amb el pas del temps, la brancada, que vèiem abans de terra, s'integra al sòl del bosc i la vegetació del sotabosc torna a créixer. Un any després, el bosc ja té aquest aspecte tan diferent, on ja només es veu un sòl amb herba i un sotabosc ben estructurat. I així hem aconseguit transformar aquest bosc passant d'un espai dens i amb gran quantitat de combustible vegetal a un bosc obert, ordenat i molt més segur per a les cases que l'envolten. Entre tots ho hem fet possible, gràcies a la col·laboració dels propietaris, les empreses forestals i les administracions públiques. Hem pogut convertir aquest bosc en un espai més sa i segur per a tothom.